L'agrupació d'Argentona no és que no vulgui una biblioteca. La biblioteca és obligatòria per llei, que es podia haver fet amb un local propietat municipal. He citat la Velcro, però tenim la Masia de Can Barrau, ara tenim, a més, la Casa Puig i Cadafal. Els vilatans i les vilatanes d'Argentona comparin el lloguer del senyor Pep Masó quan era alcalde, 3.000 euros i escaig, i aquest 1.300, no? Perquè veixin que l'agrupació d'Argentona, quan es queixa, té la raó. Pensi que Can Doro és un terreny, un solar, d'equipaments. Vale? Per tant, n'hi ha una llei que diu que en totes les propietats municipals que es faci un ús privatiu té que estar subjecte a una taxa. Per tant, per respecte a la llei, Agrupació d'Argentona vota a favor. La participació i la representació es dona a les urnes. Si tot té que passar pel Consell de la Vila, llavors la Vila no tirarà endavant. I si llavors ara tot ho tenim que passar pel Consell de la Vila, que a més són els mateixos gossos, amb diferents collars,